Ja ho veieu, confinats. Bon dia, malgrat el temps que fa i malgrat la situació del país. Aquí plou, per una altra punta del país i fa bon temps. Avui justament la Débora ens podrà ensenyar algunes imatges que han xifradejant dels seus veïns que té ben a prop de casa. Bon dia, confinats. Soc Débora, vos parlo des de Vinaròs, al nord de Castelló, i com tots vosaltres estic tancada a casa, així que me busco la vida per d'Aleja. Per a veure ocells me les he arreglat de manera que tinc aquí un meravellós descampat que me permet veure un munt de coses. Estos dies en migració han aparegut, per exemple, el primer mastegatatges, que el vaig veure ahir, ballesteres que passen per dalt i fins i tot una òliba que sovint ve a caçar a este descampat. Però el més interessant que us tinc que ensenyar és que aquí dalt justament tenim un niu de gavià argentat. És el 5è any que crien aquí i a més este any m'he donat compte que un dels membres de la parella és un exemplar anillat que fa anys que estic seguint. Es va anillar el 2015 al Delta de l'Ebre i possiblement este sigui el primer any que cria. O sigui que ja vos aniré contant com va l'evolució de la cria. Adeu! Aquests dies que ens sobra temps ens podem fixar amb les anelles dels ocells i les seves marques especials que porten alguns d'ells. Ara des de l'ICO, en Raül Mí ens ho acaba d'explicar. Hola, confinats! Una de les tècniques més emprades per a l'estudi dels ocells, com a alternativa a l'anellament científic amb anelles convencionals, és l'utilització d'anelles de color o altres marques amb un codi que em permet identificar aquests ocells de forma individual i així fer-ne un seguiment al llarg del temps. A Catalunya tenim més de 80 projectes d'aquest estil que inclouen espècies com gavines, rapinyaires, bernats pescaires i altres ardèids. Si teniu l'oportunitat de veure algun exemplar amb aquestes marques especials, és important reportar-les a una pàgina web de marques especials on podreu veure de forma immediata el seu historial i així poder col·laborar amb el seu estudi. Un dia ben curiós, típic de primavera. Ha començat plujós, fred i humit i mireu com acaba. Radiant, espectacular i assolellat. Ara ho estem passant malament, estem confinats i tancats a casa. Però tornaran els bons dies, tornarà el sol i podrem tornar a gaudir d'aquesta primavera. Per tant, de moment, confinats, però esperem que vinguin dies millors.